El barroc, una època on és difícil saber el seu començament, ja que es mescla amb el manierisme i també acaba amb el rococó. El seu terme no és aclarit, però sabem que prové de la paraula portuguesa barroco, que significa pedra granítica. És una època on es troba la contrarreforma i la monarquia total, per tant, tot l'art havia de ser total. Les seves característiques principals són: al igual que l'art renaixentista, es va basar en les formes clàssiques. En aquesta època, l'artista busca la realitat i assaltar els sentiments de l'espectador. Totes les obres estan plenes de moviment, ja no estan estàtiques com abans. Les línies són corbes i tenen molts contrastos de llum i color. A més, tenen una decoració abundant, està ple de decoració. Hi va haver molts artistes famosos com Shakespeare, Cervantes, Lope de Vega, i ara us mostrarem l'obra Sonata a Lagrimar. así, ¿no? ¡Gato! Ya está. Yo lo dije.